Bon dia, des de Montclàssic, bon dia. Bon dia. Aquí tenim l'Oriol Ora, que ens explica una miqueta la Fira de Lleida. Doncs bon dia, molt contents. Ara estem a la Fira de Fires. És una fira on hi tenim Lleida Antic, Lleida Retro, l'Expotren, el Mini Expotren i la trobada del disc. No? Són 3 fires en una que el que pretenen és generar sinergies en aquest món, diguéssim, romàntic, nostàlgic, clàssic, entre els 4 esdeveniments i molt satisfets. Enguany hem ampliat en superfície, hem crescut amb expositors, hem incorporat la part de modelisme ferroviari i bé, hi ha molta expectació i molt bon ambient, no? Ja des d'entrada, des de primera hora. Sí, com sempre, a més, el que dius tu, que heu canviat de pavelló més gran, per tant, això vol dir que és positiu. Totalment positiu. Venim d'uns anys en el que ha estat difícil, el sector de les antiguitats ha patit també tot el tema de la crisi i el canvi de tendències, i enguany hi ha un nou impuls, una nova energia, un nou sector, i això revitalitza i dona Molt bé. Doncs teniu molt bona fira. Moltes gràcies. Gràcies, Oriol. Gràcies a tu. Pero